Benvinguts a Llau Llau. El nostre nom significa Rico Rico Bueno Bueno. Ens podeu trobar aquí al centre Gran Via 2. El nostre iogurt, que és descremat, està molt bo, no té ni conservants ni colorants, és d'una textura molt lleugera i és molt cremós. Doncs això és gelat de iogurt, el iogurt és descremat i és la base de les nostres terrines. Les omplim amb el gelat de iogurt i per sobre li fiquem els ingredients de la taula. Tenim part de cookies, tenim part de fruites i tenim unes salses. Tenim granitzats de síndria, taronja, llimona i iogurt. També fem batuts. Amb el granitzat de iogurt ho barregem amb les fruites o amb les salses i fem batuts.